Sí, creiem en les persones. I creiem fermament, com també en la meravellosa capacitat que tenen de créixer, de crear, d'explorar nous camins, de canviar de perspectiva, de somiar, d'imaginar l'inimaginable. Les persones són capaces de tot això, i de molt més. I aquesta necessitat d'ampliar els horitzons és el veritable motor que impulsa la cultura i el coneixement. És l'energia que dona sentit a la nostra societat, que la fa avançar. Creiem en les persones perquè creiem en l'art i en la ciència. Creiem en Magritte, en l'arquitectura i el disseny. Creiem en l'antropologia i en Nikola Tesla. Creiem en el talent que hi ha darrere dels videojocs i en el que brilla amb l'art clàssic. Creiem en Goya, en Pixar, en els mamuts. Creiem en l'art interactiu i en els batecs de la música. Creiem profundament en la cultura i en la ciència. És per això que hem programat una nova temporada tan àmplia, amb 40 exposicions als 9 centres i per tot el territori. Sí, creiem fermament en la cultura, perquè és la cultura el que ens fa créixer, com a persones i com a societat. CaixaForum. Creiem en la cultura. Creixem en la cultura.